Tot comença amb una idea que no para de créixer. Saps que el camí no és fàcil, però la teva determinació és més forta. Vols donar el primer pas. T'aixeques després de cada caiguda, de cada gir inesperat, perseguint aquell somni que no vols deixar escapar. Escac, 25 anys fent cinema.